Cosmos Tennis és una empresa subsidiària de Cosmos, que Cosmos és una corporació que inverteix sobretot en el món de l'esport, i Cosmos Tennis està destinada a fer projectes esportius relacionats amb el món del tennis, on ara mateix tenim el projecte de la Davis Cup, però on molt aviat aniran sortint altres projectes relacionats amb el tennis, i al final és la promoció, explotació d'events esportius relacionats amb el tennis. Mira, es viu un dia a dia molt frenètic. Al final som els encarregats de promocionar la competició, però a la vegada també d'idear el concepte. Al final, ser un event esportiu, ser un producte que és un event, hem de fer la ideació i tot el que és el look and feel de l'event, el que es respira a l'event, el wow concept que nosaltres li diem, que és el com impressionarem a la gent que vingui a l'event, les cerimònies d'obertura, quin és tot l'storytelling que la gent viurà a la pista, etc, etc, doncs tot això més venda d'entrada. És molt important que empreses que tinguin una visió disruptiva del món de l'esport, que puguin aportar un múscul financer, poden ser molt interessants per grans organitzacions i federacions esportives internacionals per donar-li aquest punt de vista de canvi, de punt de vista tecnològic, d'ideació, de creativitat, que tinguin paciència, que siguin persistents, que lluitin per poder arribar fent, si realment la gestió esportiva és el que es volen dedicar, que segueixin lluitant i que un cop hi arribin, simplement què hem de fer? Treballar molt, o treballar més fins i tot, per poder demostrar que són útils allà on estiguin i en els projectes que estan, al final per poder aportar i ser també una mica testaruts en el sentit de lluitar molt per aquelles coses que ells creguin que són la bona opció, i si presenten alguna cosa al seu jefe i el seu jefe els hi toma, doncs intentar buscar una altra manera de presentar el mateix realment és el que ells creuen que per on s'ha de tirar, per intentar acabar implementant coses que ells pensin. No? Però també m'esquerra, etc, perquè és un espai, és un sector complicat, hi ha política, hi ha grans organitzacions, i a veure, jo els diria que el món de l'esport és un món apassionant, és un món amb un potencial descomunal, que hi ha molts esports on hi ha molta inversió i on es mouen molts diners, i això vol dir que llavors hi ha productes molt interessants. Crec que és un dels sectors on hi ha més innovació, potser no tant en el format de les competicions, però sí tot el que envolta a les competicions, i que hi ha molt recorregut encara en el món de l'esport. Així que no diré que és un meló per obrir, però que, home, que és un sector que té moltíssims anys no només de vida, sinó de creixement, i de creixement molt gran, per adaptar-se a les noves audiències, als nous hàbits de consum, i vamos, jo si pogués ara segurament em relacionaria abans amb l'esport de lo que ho he fet, que he trigat una mica.